Començarem aquesta primera taula del segon dia d'aquest simposi. Aquesta primera sessió està dedicada als límits de la transició als Països Catalans i la voluntat per part de l'organització era una mica posar el context històric en el qual es va celebrar el Congrés de Cultura Catalana. Ahir en Ramon Folk no, ens feia referència al caràcter revolucionari del Congrés. Sens dubte, això també va molt lligat a un període històric de gran acceleració. Entre el 75 i el 77, diguem-ne que passen moltes coses, moltes de les quals no estaven previstes tant en l'àmbit polític com cultural com social. No? I la idea és una mica doncs marcar aquest context d'allò que va passar durant la transició. Per fer-ho, tenim tres ponents, tots tres han escrit i han publicat sobre la qüestió de la transició. Qui parlarà primer serà en Sebastià Serra Busquets. A més, ell pot oferir-nos una doble aproximació com a polític i com a historiador, perquè com a polític va ser un dels fundadors del PSM, del Partit Socialista de Mallorca, que actualment està en una confluència que és anomenada Més per Mallorca. De fet, en va ser secretari polític, va ser diputat balear en dues legislatures i, si no m'equivoco, va ser també membre de la sala, o sigui, regidor de l'Ajuntament de Palma, durant un parell de mandats. A més, va ser director de l'Institut d'Estudis Baleàrics del 2007 al 2010, és a dir, durant el segon govern d'Esquerres presidit per Francesc Antich. Com a historiador, ha centrat el seu interès en la Mallorca contemporània, especialment en qüestions referides a migracions, a la premsa i al món cultural. És catedràtic de la Universitat de les Illes Balears i està al capdavant del grup d'estudi de la cultura, la societat i la política al món contemporani i del Centre de Documentació Contemporània. Tots ells tenen moltes publicacions, per tant, en citaré només un parell de cadascun d'ells. Hi ha un clàssic d'en Sebastià, que és l'Esquerra Nacionalista a Mallorca, 1900-1936, i després ens té llibres sobre la transició de les Illes Balears, els elements de canvi. Més recentment ha dirigit el diccionari de partits polítics de les Illes Balears i una de les seves darreres publicacions ha estat precisament La democràcia imperfecta, on també hi figura com a coautor un altre dels nostres ponents, el doctor Casasses. És un llibre de 2015. No ho he dit, però en Sebastià ve de Mallorca. Ara abans parlàvem, perquè internet té moltes coses bones i té algunes de dolentes, que és que a vegades costa contrastar la informació i no tenia clar si havia nascut a Som Ferriol, que és un llogaret prop de Palma, o a Sant Jordi, que és un poble també prop de Palma, també hi ha al voltant de l'aeroport i està ple de molins, però no és el mateix, i resulta que no, que és de Som Ferriol, és a dir, que és un ciutadà, pertany a Palma. Doncs Sebastià, quan vulguis. Bon dia i moltes gràcies per aquesta convidada i aquest repte. Bé, Sant Ferriol i Sant Jordi formen part del Pla de Sant Jordi. I jo vaig néixer a la pagesia de família pagesa entre i entre. Vull dir, entre un llogaret i l'altre. Això no és estrany que internet ho tingui una mica embullat, no? Bé, dit això, anem una mica per feina i marquem una mica recta. Jo vaig participar directament en el Congrés de Cultura Catalana, molt jove. No estava en aquell moment encara amb activitats polítiques directes, però sí estava a l'Obra Cultural Balear, a la Junta, i de fet jo, esclar, era molt més jove, evidentment, del grup de persones joves, no del grup de la generació de Francesc de Borja Moll i altres persones que hi varen participar i encapçalar el Congrés, però sí dels grups més activistes tal vegada. I de fet, el Congrés de Cultura Catalana va significar una mobilització a Mallorca, però també va tenir uns grups prou importants a Eivissa i a Menorca, a Formentera potser no tant, amb més bé individualitats, però en conjunt el Congrés de Cultura Catalana implica, per una banda, una mobilització que no s'havia vist mai en termes nacionals a les illes i, per altra banda, va implicar tot un conjunt d'estudis, prou importants i, sobretot, un obrir camí,
un obrir camí cap a les anàlisis damunt la realitat diversa dels nostres territoris. Jo encara, a vegades, fuig conclusions de grups de treball, no només els volums de les grans conclusions del Congrés, sinó de grups de treball. I, per exemple, i només posaré aquest petitíssim detall, els estudis d'economia, d'introspecció i de prospectiva, sobretot a Mallorca, comencen amb el Congrés de Cultura Catalana. I, de fet, és Miquel Alanyà qui, la cloenda de l'àmbit d'economia que es fa en el País Valencià, ja obrirà el que serà amb posterioritat el conjunt d'estudiosos i d'anàlisis prou potents econòmics. Bé, però el tema d'avui no és aquest, només implicar, com a punt de partida, mobilització social, estudis i tot un conjunt de qüestions polítiques que en aquests moments sí que han de posar de relleu. Del Congrés surten les idees d'organitzar assemblees democràtiques. Una mica paral·lelament amb l'Assemblea Democràtica de Catalunya sorgiran les Assemblees Democràtiques de Menorca, potser la més potent en quant a resultats, i després la d'Eivissa i Formentera per una banda i la de Mallorca. L'any 76 se dona un canvi a nivell polític en aquest sentit, és a dir, que hi haurà uns objectius democràtics juntament amb els objectius d'autogovern que ja es plantegen des de cada illa i en les illes amb el seu conjunt. Per altra banda, aquests objectius d'assemblees democràtiques tenen en compte un punt inicial d'interrelació amb l'Assemblea de Catalunya i, per tant, també en País Valencià i, en conseqüència, amb alguns plantejaments més o menys concrets, però dins l'àmbit de Països Catalans. El que deien ahir vespre, la conferència inaugural del fet català, ja queda prou clar també des d'aquesta perspectiva. Per tant, assemblees democràtiques tenen una relació molt directa amb Congrés de Cultura Catalana. Per altra banda, jo també m'agradaria insistir en que del Congrés sorgeix un grup que farà el primer avantprojecte d'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears. És conegut com a projecte de cura, perquè es va presentar a cura. Molts d'aquestes persones havien participat a la trobada de 1976 d'organitzacions polítiques de Països Catalans, que es va fer a cura, en representació pràcticament de tots els grups democràtics de Catalunya, alguns de País Valencià i la majoria de persones que tenien idea de promoure el nacionalisme polític a Mallorca. De fet, després de la trobada de cura, sorgiran partits polítics nacionalistes, diversos grups, uns més a la dreta, uns altres més a l'esquerra. De fet, jo vaig ser, com s'ha dit, una de les persones que promoguérem el Partit Socialista de les Illes, posteriorment PCM Nacionalistes de Mallorca, com a nom, i en conseqüència hem de dir que ens trobam en tots uns punts de començament, d'anàlisi, de, jo diria, de mobilització i d'intentar transversalitat. Aquells mateixos anys, quan comença la Universitat de les Illes Balears, després del 78, per als anys un poquet anteriors, que encara hi havia uns centres universitaris molt primerenys, depenent, de fet, de la Universitat de Barcelona, Autònoma i UB, de fet, també en aquests col·lectius de professors i estudiants hi haurà unes mobilitzacions, hi haurà unes idees de normalització lingüística, unes idees, en definitiva, de promoure un camí, una feina. Bé, però ve la transició democràtica i ve el marc polític de preautonomies primer i estat d'autonomies després. Llavors, els plantejaments mobilitzadors de l'any 75, 76, 77,
comencen a minvar a partir del 78 i del 79. Aquesta és una realitat. El 79 ens trobarem amb un fet polític molt important a les Illes, i és que el govern de Madrid d'UCD, de fet, farà un decret que permetrà l'ensenyament de la llengua catalana en el sistema educatiu. A dins del sistema educatiu se podran ensenyar algunes assignatures de llengua catalana. Per altra banda, no posa en dubte UCD, tant a nivell d'Estat com a nivell de les Illes Balears, l'unitat de la llengua, cosa que a les Illes és un tema que és prou important. Però també desmobilitza o va intentant desmobilitzar. Hem de convenir que l'hegemonia política a la preautonomia la té Unió de Centre Democràtic, i és cert que el 79, quan se crea la preautonomia, és ben cert que ve Tarradellas a presidir, a copresidir l'acte. Però és ben cert que és un miratge, que és un cert miratge. S'ha convidat a Josep Tarradellas, ell es presenta en el Castell de Bellver, ell fa algunes declaracions, però també ell és un home que en el tema de Països Catalans ens alerta. És a dir, que no dona marge a un plantejament. Per tant, aquesta és una qüestió que en certa manera, des d'un punt de vista històric, l'hem de tenir molt, molt present. Ja hem de convenir que quan s'entra en el procés estatutari de fer un estatut d'autonomia el 83, és ben cert que la unitat de la llengua és ben cert que hi ha una idea de que l'Estatut sigui de lo que diríem article 151 de la Constitució, però també és ben cert que l'any 81 no s'ha aconseguit aprovar l'Estatut, a la primera onada estatutària del 79-80-81, arriba el cop d'Estat, i és un motiu magnífic el cop d'Estat perquè UCD i PSOE abandonin la via de l'article 151 i releguin l'Estatut de les Illes Balears a l'article 143, per tant, una autonomia de via de segona via o tercera. També és cert que l'Aliança Popular bloqueja en el Congrés de Diputats durant bastant de temps la tramitació de l'Estatut amb un conjunt d'esmenes, un text alternatiu i, d'alguna manera, negant que l'autonomia de les Illes Balears hagués de tenir un Parlament legislatiu. El plantejament de l'Aliança Popular era una autonomia regional tipus francès, sense que hi hagués capacitat legislativa. Aquesta és una qüestió que va centrar alguns debats prou importants, si bé en el final s'aprova un estatut que de positiu té obrir moltes portes, marcar possibilitats, l'unitat de la llengua que se manté i, per altra banda, deixar que anés passant el temps. Bé, vendran reformes posteriors del nostre procés autonòmic i passats més de 10 anys arriben competències com educació, sanitat i algunes altres qüestions de tipus institucional. Ens queda un tema molt, molt a l'aire, però també hem de dir que quan fèiem l'Estatut de Cura i el feien el sector nacionalistes, aquest tema el teníem plantejat sense tenir solucions fàcils. Ens referim a la diversitat insular. Nosaltres tenim un fet històric, un fet nacional, a partir de cada una de les illes. Per tant, hi ha que treballar des de la perspectiva de diversos pobles i de distintes dinàmiques culturals i històriques. Aleshores, articular una comunitat autònoma seguint els esquemes constitucionals espanyols va ser una mica contradictori, va ser dificultós en aquest sentit, i tant l'Estatut del 83
com l'Estatut actual del 2007, en la reforma darrera, respecte al tema de les illes, encara queden molts temes a l'aire. L'autogovern ha de partir de cada unitat territorial i això ho deia el Congrés de Cultura Catalana a les seves conclusions de l'àmbit institucional. L'autogovern implica tot el país, però implica necessàriament totes les unitats territorials, de baix a dalt i de dalt a baix. Aleshores, en aquest sentit, tenim un problema històric que està en vies de resolució, però encara en solucions molt parcials i molt de camí per recórrer en aquest sentit. Per altra banda, i aquesta sí que és una de les qüestions que jo voldria matisar, històricament, tal com ha anat l'evolució política, cal afirmar en positiu, s'interrogant, que els organitzadors ens heu plantejat. Efectivament, els àmbits diversos del Congrés de Cultura Catalana preveien una realitat nacional diferent, molt diferent a les Illes Balears, evidentment. A Catalunya Estricta veurem el procés actual. És esperançador, però també amb molts interrogants. Per tant, es veu que el sistema polític autonòmic de l'Estat espanyol no ens ha costat en els diversos països catalans, sinó que d'alguna manera a vegades sembla que ens ha aïllat, però a vegades senzillament ens deixa fer coses, però diguem des d'una perspectiva d'evitar el que diu la Constitució, i és que ens uniguem. És a dir, que aquí hi ha una pretensió clara, un objectiu clar, que de fet entre el que treballàvem en el Congrés de Cultura Catalana i el que s'ha pogut fer, políticament hi ha diferències molt notables i, per tant, problemes a superar, a tenir molt present per superar-los. Però també voldria marcar una certa matisació en tant en quant, des de que comença l'autogovern de Catalunya estrictes del País Valencià i els de les Illes Balears, jo penso que no s'han aprofitat les grans oportunitats que la dinàmica que havia marcat el Congrés i que marcava el moviment associatiu, sobretot de tipus cultural, permetia. M'explicaré. Si nosaltres observem els convenis de col·laboració entre les institucions catalanes, de les Illes i de País Valencià, els convenis de col·laboració fets han estat mínims. La participació conjunta a tots els àmbits d'actuació ha estat molt menor de la que podria haver estat. Certament, depèn en moltes ocasions de les persones que hi ha al davant de les institucions, dels partits polítics, de l'administració, del govern, depèn dels col·lectius que hi ha, que se puguin fer unes coses o se'n puguin fer unes altres. Però si fem una anàlisi rigorós i crític de les oportunitats perdudes en aquest sentit, són immenses. I posaré un parell de petits exemples. Espai de mitjan de comunicació. No hem avançat objectivament. Avui en dia tenim una ràdio i televisió, les Illes Balears, que vostès la poden veure, i B3, ahir a la nit la vaig veure, curiosament, fent zapping, me va entrar la televisió pública de Balears aquí a Barcelona. Nosaltres podem veure, evidentment, la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, però pensin vostès que, per exemple, quan TV3 dona un partit de futbol, nosaltres no el podem veure perquè rebem TV3 a través del circuit internacional, no del circuit estrictament d'aquí. És a dir, que fins i tot tenim problemes de recepció completa de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió i vostès tampoc han tingut amb facilitat receptivitat de la nostra corporació. Però aniré més enllà. Quins programes de ràdio, televisió s'han fet conjuntament? Quins intercanvis constants
i diaris hi ha. En quins informatius hi ha una realitat d'un territori i l'altre que s'estigui explicant, que s'estigui donant? Són molt comptades les excepcions, és a dir, les qüestions que emergeixen dins l'espai de comunicació. Hem parlat de ràdio i televisió pública, però si parlem de premsa escrita, pensin vostès que nosaltres no rebem a les illes l'avui, el punt d'avui. No rebem l'edició en català de La Vanguardia, sí, en català del periòdico, però és que ni tan sols en el quiosc poden tenir la premsa, diguem, habitual feta aquí. I la nostra premsa a la Rambla, la de Mallorca, jo no la veig i abans la trobava quan jo venia a Barcelona o quan hi feia dies. A certs llocs de la Rambla se venien els diaris de les nostres illes. Es veu que hi ha intents editorials, hi ha esforços que s'han anat tirant endavant, però no gaire. Peguem el bot en el món educatiu. Mirin, tenim un cert anàlisi, però aquest és un problema global, un problema general. Nosaltres avui en dia no garantim que en el sistema educatiu s'ensenyi gairebé la realitat cultural dels diversos territoris. La qüestió lingüística sí, l'ensenyament de la llengua, com és habitual, és obligatori fer-la en limitacions. Però bé, hi ha un tema important en què s'ha avançat, que és l'ensenyament de la llengua. Però i de la història, i de la literatura, i de la realitat física, i de la ciència, quines realitats els nostres estudiants coneixen? De batxillerat, d'ensenyament bàsic, i jo estaria per dir que si bé les xarxes socials i si bé internet, Wikipèdies, etc., solventen molts problemes, però jo crec que hem reculat respecte als continguts de l'Enciclopèdia Catalana o als continguts de les enciclopèdies d'Eivissa i Formentera, Menorca i Mallorca. I m'estic referint en el sistema educatiu i fins i tot parlaria fins i tot dins l'universitat. Els nostres estudiants, per exemple, d'història, no arriben a l'universitat ni a dins l'universitat. Hi ha garantia que acabin coneguent la història nacional amb salut. Per tant, només parlant de l'espai comunicacional i parlant del sistema educatiu, crec que veiem que hi ha hagut molts problemes, uns derivats de la política estatal, derivats del sistema, però uns altres, i aquí ve la matisació, derivats en part de la manca d'interès, de la manca de treball, de la manca de marcar perspectiva, mobilització i seguir empenguent en el terreny de la investigació i seguir empenguent en el terreny de la feina, diària. Per tant, des de la meva perspectiva, jo insistiria en que políticament calen reformes substancials i molt importants. Jo tinc una gran esperança respecte al procés, en el procés que s'està vivint aquí. Evidentment, me preocupa com articularem o ens podem sortir des de les illes. Crec que serà problemàtic, tot i que aquí vagi bé, allà crec que tindrem moltes dificultats, però hem de treballar. Però treballar vol dir mobilitzar, vol dir coordinar molt bé les coses, vol dir molta transversalitat a dins la societat i vol dir assumir en aquests moments la pluralitat que existeix de projectes entorn a el que són els països i el que és el país. I també entenguent els canvis del segle XXI a nivell mundial i que certament ens afecten moltíssim. Jo apostaria, i ahir Ramon Falc em feia pensar en aquest sistema, tal vegada per no, és a dir, cercar fórmules
novedoses, diferenciades, tenir molt en compte el món en canvi que existeix constantment, però recuperar aspectes una mica històrics, com és el tipus de mobilització, el tipus d'anàlisi, el tipus d'articulació de la societat que el Congrés de Cultura Catalana va iniciar. I m'atreviria a pensar i a dir que pintura caldria un nou congrés articulat des de molts aspectes, perquè jo vaig quedar molt pensatiu en la pregunta de Ramon Falca i la nit. Bé, el procés esperen que vagi bé, però i després què feim i què concretem, no? Vull dir, perquè analitzant els debats d'investidura en els parlaments, analitzant els programes que han presentat les distintes coalicions i partits, encara estem amb molt d'interrogants, certament. Llavors, jo apostaria per aquesta dialèctica i donar per bo allò de que cal canviar. Evidentment, el procés polític ens ha frenat molt, però també cal fer molt més de lo que s'ha fet. Gràcies. Moltes gràcies, Sebastià. Hem canviat una mica l'ordre i en comptes d'intervenir el professor Casasses, intervindrà primer en Ferran Arxilés. Ferran Arxilés és nascut l'any 71, és una dada rellevant. Bé, és rellevant perquè demostra que no va participar en el Congrés, perquè era massa petit, no? I també el que fa és... bé, a mi em fa dubtar que hagi nascut als anys 71, perquè veient tot el que ha escrit, si m'haguessin dit que ha nascut 20 anys abans també ho m'hagués cregut. És historiador i professor del Departament d'Història Contemporània de la Universitat de València, és membre del grup d'estudis històrics sobre les transicions i la democràcia i és un dels principals especialistes sobre nació, nacionalisme i sobre els processos de construcció i articulació nacional a la península. Els seus treballs són habituals a revistes acadèmiques, Afers, L'Espill, Ayer, Passajes, Recerques... no és que no tingui llibres, que els té, en té un de molt recent, 40 anys i un dia, o un altre de molt conegut, amb Ismael Saez, La nació de los españoles, però les seves aportacions sobretot s'han centrat en els darrers anys en articles molt citats. I dic molt citats, diguem-ne que no és una floreta gratuïta, i em permetran que expliqui una anècdota. Jo ara fa poc temps he perpetrat un article sobre la transició i vaig rebre dos informes previs d'aquests que t'envien els avaluadors a les revistes científiques. Un era una tonteria, em deia «Habla usted mucho de Catalunya i de la transición». Però clar, l'article es deia «La transición en Catalunya». Clar, era com mega complicat. L'altre era una mica més intel·ligent i no em retreia, no? Però em venia a dir «Se nota que a usted le gusta mucho Arxilés». Es veu que trobava que el citava massa. Bé, a banda de ser un acadèmic molt citat en qüestions de nacions i transicions, és autor també d'un estudi capdalt sobre Joan Fuster, anava a dir polèmic, deixem un capdalt, i a més és un poeta premiat, vull dir que ho té tot. Ferran, quan vulguis. Moltíssimes gràcies. Diem a ma mare que és que vaig aprendre a parlar quan era molt menudet, a caminar no, cosa que explica moltes coses de la meva vida, però a parlar sí, es veu que vaig fer la transició a l'escriptura molt aviat. Moltíssimes gràcies. Lamente molt l'informe de l'informant, no ho facis més, per si de cas. Moltes gràcies per la presentació. Bé, jo vaig a fer una intervenció realment molt breu, simplement a propòsit d'un parell de qüestions, un parell de fils argumentals, podríem dir centrals, dels límits de la transició al País Valencià, específicament els límits de la transició al País Valencià pel que fa referència a la qüestió nacional, que jo crec que és clarament, si no és l'única limitació, és evidentment una de les limitacions més importants que va tenir el procés de transició a la democràcia. I per a articular la meva intervenció crec que el millor és anar a remetre a resultats de les eleccions del juny de 1977. Sense voluntat de convertir aquelles eleccions i el resultat d'aquelles eleccions en un mecanisme que ho expliqui tot, tot no ho explica, però una gran part de com van anar les coses és evident que sí que ho explica. Permeteu-me una cita que té una certa gràcia. Diu, on havia d'esperar una vinguda particular de l'Esperit Sant al País Valencià? Es preguntava Vicent Ventura
en la primera anàlisi que ell va fer del resultat de les eleccions d'aquell juny de 1977, i estava referint-se naturalment al fet a quins van ser els resultats electorals dels partits nacionalistes al País Valencià. Si, com és convenció, ens referim als dos partits que es van presentar a les eleccions, o els dos partits més importants, més clarament, que es van presentar a les eleccions, que podem qualificar com a nacionalistes, convencionalment són el PSPB, el Partit Socialista del País Valencià, que era l'hereu històric, podem dir, del nacionalisme valencià, i la Unió Democràtica del País Valencià. Els resultats electorals d'aquests dos partits, com és ben conegut, són el Partit Socialista del País Valencià va obtindre un 1,60% del total de l'electorat del País Valencià, tenint en compte que no va poder presentar-se en la circunscripció d'Alacant, i la Unió Democràtica del País Valencià va traure un 2,50%, un poc més, del prestigi presentant-se a totes les eleccions. És evident que l'Esperit Sant no es va aparèixer ni tan sols per ajudar a la democràcia cristiana valenciana, i tots plegats el resultat que van traure va ser aproximadament d'un 4% i escaig, que és un resultat sospitosament paregut al que posteriorment, al llarg de més de 2-3 dècades, han obtingut les forces polítiques estrictament nacionalistes, que sempre s'han mogut amb l'ajut inestimable de la llei electoral valenciana, que posa una barrera en el 5%, s'han mogut sempre per ahir i normalment per baix, cosa que no permetia l'accés al Parlament. Però és significatiu que el resultat electoral pràcticament s'ha modificat molt poc, un punt un poc amunt avall, però al respecte d'aquest resultat. Efectivament, la qüestió és que aquelles eleccions de juny de 1977 deixen un resultat electoral en què les forces polítiques nacionalistes del valencianisme polític estan fora del Parlament, espanyol en aquest cas, estaran fora en les del 77, estaran fora en les del 79 i estaran fora en les primeres eleccions autonòmiques, el primer Parlament autonòmic, quedaran fora i quedaran fora en convocatòries successives, excepte quan vagin en alguna coalició electoral, que ha estat sempre la plataforma a través de la qual el valencianisme polític estricte ha pogut entrar al Parlament. Per tant, aquestes eleccions de juny de 1977 no ho expliquen tot ni de bon tros, però segurament ajuden a explicar moltes coses i sobretot ajuden a explicar el contrast al·lucinant que hi ha entre les expectatives i la realitat política del que va passar. I després, a partir d'ahir, hi ha tot un seguit de posicionar-se, de buscar espais, de modificar posicions, de tractar de reubicar persones individuals, corrents ideològics. Per tant, alguna cosa, evidentment... A mi una cosa que sí que he de dir que em sorprèn, bueno, Vicent Ventura, tots sabeu que era un periodista, una de les figures polítiques més importants, havia estat vinculat, evidentment, al PSPB. La seva anàlisi és una anàlisi, en aquest sentit, curiosa, perquè no és només la seva. A posteriori, immediatament de les eleccions, com fa Ventura, o a posteriori, és a dir, en reconstrucció retrospectiva, l'argument és, home, naturalment, no va passar més el que havia de passar. Sí, és clar. Però és clar també que si s'haguera sabut això abans, doncs la gent no s'haguera fet il·lusions i no s'haguera fet expectatives. L'altre dia, un aleshores militant del Partit Socialista del País Valencià i avui membre del govern valencià, el conseller d'Hisenda, Vicent Soler, explicava la nit electoral d'aquell 15 de juny fins a les 4 de la matinada. És una qüestió curiosa perquè va situar exactament, aquestes coses els historiadors no sempre poden fer-les amb facilitat, les 4 del matí. A les 4 del matí d'aquella nit electoral és quan se confirma que, front a uns rumors que havien aparegut en la seu del PSPB, de que podien tindre entre 3, 4 o 5 diputats al Parlament espanyol, el resultat és un 1,60%. La diferència és notable. Per tant, a partir de les 4 del matí d'aquell dia, les coses van canviar. Bé, doncs a mi sempre he de confessar que sempre em sorprèn una mica la clarividència que a posteriori tenim tots respecte a com van anar les coses, perquè les il·lusions també van ser molt grans. Per tant, així fallava alguna cosa, hi havia un contrast molt evident. Està clar, no s'havien fet eleccions mai, és evident, realment la gent no tenia tampoc experiència, no tenia mitjans, estem parlant de dos partits polítics, PSPB i UDPB, que no van disposar de molts mitjans. L'UDPB va disposar d'alguns mitjans més, integrat en l'equip demòcrata cristià de l'estat espanyol, que li permetia una sèrie de coses, fins i tot van poder mobilitzar algunes figures internacionals que van posar els peus a València, és a dir, però malgrat tot, està clar que el resultat fou el que fou. Què va passar?
el resultat global d'aquelles eleccions és que les forces polítiques, les que passen a convertir-se en dos grans forces polítiques de l'escenari polític valencià per l'esquerra, que són el partit, el PSOE, que és el que obté un resultat més elevat del vot, un 36% del vot, el PCE obté un vora 9% del vot i el Partit Socialista Popular obté un 6%. Els tres tindran representació parlamentària. Sumats són un 50% del vot. I què passa amb la UCD? La UCD és la gran derrotada al País Valencià, obté un 33% del vot i l'Aliança Popular obté un 6% del vot. Totes aquestes forces polítiques totes tindran almenys un diputat al Parlament espanyol. Per tant, el resultat de les eleccions de juny del 77 al País Valencià marca el triomf de les forces polítiques de l'esquerra, la derrota, per tant, del centre i del centre-dreta i la desaparició, l'absència de les forces polítiques nacionalistes. I això és l'escenari que hem tingut canviant un poc, desapareixent evidentment la UCD i convertint-se a l'Aliança Popular en el Partit Popular i desapareixent el PC i transformant-se en altres plataformes, és el resultat electoral que hem tingut al llarg de tres dècades. S'ha repetit sistemàticament el mateix resultat, amb l'única xicoteta salvetà de que va passar a guanyar la dreta i per majoria absoluta. Això és un cas clar de basculament, almenys del resultat en número de vots i en diputats, de majories de l'esquerra, majories de la dreta, que a partir dels anys 90 es convertís en se senten les bases d'un llarguíssim ventenio de majoria conservadora. Per tant, aquestes eleccions de juny del 77 són les eleccions en què efectivament s'estableix un terreny de joc que després ha resultat molt complicat de modificar o molt complicat de transformar-se. D'ahir la importància que aquestes eleccions tenen. I pel que fa a la qüestió nacional, evidentment això és decisiu perquè amb aquest resultat electoral tot el que vinga a continuació a propòsit de marc preautonòmic, a propòsit posteriorment d'elaboració d'un estatut d'autonomia, etcètera, etcètera, tot depèn d'aquesta correlació de forces. Les forces polítiques nacionalistes, de fet, encara patiran alguna reestructuració. La Unió Democràtica del País Valencià desapareix, ja no es presentarà com a tal a les eleccions, i el PSPB, després d'un procés intern políticament molt complicat, amb un esquinçament molt en fi, de grans dimensions, el que passa és que el partit acaba integrant-se amb el PSOE, per això actualment el PSPB es diu PSPB-PSOE, perquè està integrat, però, en fi, ho recordo simplement, com tots sabeu, és una fusió a posteriori del resultat de les eleccions de juny i no abans, com a Catalunya. Per tant, evidentment, això té també unes conseqüències decisives. El que queda, la part d'aquest Partit Socialista del País Valencià que no s'integra és el que després acabarà articulant l'aparició d'altres forces polítiques nacionalistes que acabaran culminant en la Unió, en l'Unitat del Poble Valencià, posteriorment Bloc Nacionalista Valencià, etcètera, etcètera, ja serà el corrent, diguem-ne, del valencianisme polític. Per tant, també aquest escenari, quan s'ha de posar en marxa el marc preautonòmic, perquè efectivament se sol·licitarà posar en marxa el marc preautonòmic, qui i com i amb quins ritmes o amb quines demandes, aquestes són les forces polítiques. La UCD valenciana és la perdedora en les eleccions, però és clarament la gran protagonista de molt del que va passar, evidentment perquè governa a Madrid i per tant perquè part de la iniciativa del que puga dependre del procés preautonòmic depèn de la UCD. I en el cas del País Valencià és un protagonista molt interessant perquè moltes vegades la UCD és qui marca clarament els límits d'on fins on es podrà arribar, malgrat no ser el partit majoritari, marca claríssimament els límits i, a més, en molts casos és qui té la iniciativa. De maneres que, bueno, ara comentaré, que en realitat us coneixeu, però és qui té la iniciativa. No la tenen les forces polítiques de l'esquerra en molts moments. La UCD valenciana és, com la UCD en general, és una coalició electoral molt complexa i és una coalició electoral que inicialment, si la UCD valenciana haguera sigut la de les eleccions de juny de 1977 i s'haguera quedat ahir, encara les coses probablement haguen sigut una mica diferents. Vull dir, dins d'aquella UCD hi havia gent, hi havia diputats valencians per la UCD que tenien una sensibilitat inequívocament
valencianista i, per tant, era una UCD que encara podia haver funcionat d'una altra manera. No va ser el cas perquè, naturalment, la intenció del gros de la UCD valenciana i la intenció del gros de la UCD a Madrid no era que la UCD valenciana tinguera aquesta evolució. En aquest cas, la comparació amb el cas de Mallorca és molt clara, el contrast amb el cas de Mallorca és molt clar i fins i tot també amb el cas de la UCD a Catalunya. Per tant, la UCD valenciana no juga en cap cas i podia insistir que en aquesta qüestió estem, almenys els historiadors estem acostumats ja a veure el comportament de la UCD valenciana per com es va comportar, com diré ara immediatament, però aquest comportament no estava escrit de bestreta, podria haver tingut altres posicions. Gent que estava en la UDPB va acabar en la UCD per una sèrie de qüestions que no són probablement ideològiques, que tenien molt a veure amb rivalitats personals o amb qüestions... Vull dir, hi havia un nucli encara de viabilitat. Això s'acaba molt ràpidament i la UCD valenciana és el que és. La UCD valenciana queda immediatament dirigida a una estratègia molt clara. L'estratègia clara és minar la força electoral de l'esquerra valenciana, i minar la força electoral de l'esquerra valenciana significa literalment tot val. I en aquest tot val és on entra l'ús de l'anticatalanisme, l'utilització com un ariet claríssim de l'anticatalanisme per a aconseguir crear consolidar una base electoral, limitar les possibilitats de l'esquerra i naturalment condicionar el procés autonòmic. Per això comentava que la UCD, que no és qui guanya les eleccions, és qui en gran manera condiciona les eleccions. Perquè, pel que fa a les forces de l'esquerra, recordem que no hi ha forces nacionalistes, pel que fa a les forces de l'esquerra es mostraran molt sensibles als efectes socials, polítics, reals o virtuals, els efectes que té o que pot tindre la utilització de l'anticatalanisme. L'anticatalanisme al País Valencià no se l'inventa a la UCD, l'anticatalanisme al País Valencià és una cosa complexa, o si més no, a València i a l'entorn de la ciutat de València. Efectivament, comentava Jaume, jo soc de Castelló de la Plana. Castelló de la Plana, anticatalanisme en el sentit de la ciutat de València, no n'hi ha. Hi ha altres formes d'espanyolisme i altres formes d'anticatalanisme molt localista. I això no existeix. A mi sempre m'ha sorprès molt la força, la capacitat extraordinària que té l'anticatalanisme per a, efectivament, somoure consciències a València i al seu entorn. No se l'inventa l'UCD perquè realment l'anticatalanisme li funciona a l'UCD, entre altres coses perquè és un mecanisme fàcilment mobilitzable, funciona, és una estratègia que funciona. No l'inventa, però clarament l'utilitza, clarament la tia i clarament des del poder utilitza recursos, mecanismes que encara coneixem mal. Estic parlant de mecanismes institucionals, de recordar que bona part de les institucions estaran controlades estan controlades pel govern de Suárez des d'abans de les eleccions de juny i estaran controlades les institucions després, i encara els ajuntaments són els que són fins a 1979, és a dir, que n'hi ha uns entramats densíssims, complicadíssims, de clavegueres de l'Estat i de les institucions de tota mena, i per tant tot això crea un clima que fa que la UCD, si es decidís, i es decidís, a capitanejar aquest anticatalanisme, li pot donar unes ales que no hauria tingut d'altra forma. Clar, a partir d'ahir l'única possibilitat hauria sigut una aposta molt ferma o molt clara per part de qui havia guanyat les eleccions al País Valencià de no recular en excés o de mantindre almenys algunes qüestions intocades. Bé, el procés autonòmic, el procés preautonòmic i ja finalment l'aprovació de l'Estatut d'Autonomia al País Valencià es troba immers en aquesta conjuntura molt complexa. Inicialment al País Valencià la línia que va intentar-se és la via de l'article 151 i per tant la via ràpida o si més no la via plena, però la UCD molt aviat aposta d'acord amb una estratègia global de la UCD espanyola. Dic això perquè, tot i que és absolutament inqüestionable
que el que la UCD fa al País Valencià respon a dinàmiques que són estrictament valencianes, també n'hi ha que recordar que el que fa la UCD al País Valencià respon a estratègies electorals que són del conjunt del país. És a dir, el País Valencià el que fa la UCD és no singularitzar-la de cap manera, no li accepta comportar-se de cap forma especial. Les úniques coses especials que accepta la UCD són, perquè no pot fer altra cosa, Catalunya, el País Basc i Galícia, perquè a Galícia disposa d'una força electoral suficient o pot capitalitzar una força electoral suficient. El País Valencià entrem en el pelotón. L'actitud que tindrà la UCD respecte al País Valencià és la dels mateixos. L'única singularitat és la de l'utilització de l'anticatalanisme, però el marc a desenvolupar el marc autonòmic serà exactament el mateix, la via del 143. I ja no es mouran ni un mil·límetre d'eixa posició. Què passa en l'altre camp? Ah, bueno, i per cert, tot això només apuntar una qüestió que jo sempre he defensat, i ja sé que em quede sol en esta defensa, i bueno, pues vale, si no tinc de raó, però no puc evitar-ho. Jo sempre he pensat que si no haguera sigut per Clavero Arévalo, la meitat dels marcs preautonòmics ni s'hagueren posat en marxa. I després la UCD encara s'haguera desdit més del que va fer. Però com el senyor Clavero Arévalo, que era el primer ministre que va nomenar Suárez per a la qüestió territorial, tenia moltes ganes de que Andalusia poguera tirar endavant, doncs va utilitzar avant la LED el café para todos. I per tant li dia a tot el món que sí. I qui fora arribava a un puesto i li deia, escolta, nosaltres volem la preautonomia, que no havien acabat de dir preautonomia, i Clavero Arévalo ja signava el que sí. Si no hagués sigut per ell, després l'OCD ni tan sols s'hagués sentit compromesa a fer moltes de les coses que va fer. Bé, és igual, no fa falta que estigueu d'acord amb mi ni pretenc que siga una posició inqüestionable. Jo vull pensar mirant els papers i és la impressió que a mi em fa. Bé, doncs dia, què hi ha davant? Davant del que hi ha és una esquerra majoritària al País Valencià, composada per aquestes dues forces polítiques, que són el PSOE, ara hi ha PSPB-PSOE, i el Partit Comunista. El protagonisme claríssimament és el del PSPB-PSOE, perquè el Partit Comunista juga un paper en aquest sentit, acabarà jugant un paper en aquest sentit molt limitat, al marge de les pròpies tensions internes entre els sectors més renovadors, que a més són els sectors més valencianistes, i els sectors, diguem-ne, l'aparato del partit, que sobre la qüestió valenciana té una política històricament, bueno, històricament nul·la, després ambivalent i finalment de comparsa, perquè el paper que li toca jugar electoralment i la capacitat que té realment és, en aquest sentit, és limitada. Per tant, el gran protagonisme correspon a qui havia guanyat les eleccions i a qui tenia la capacitat per a fer front, resistir algunes de les posicions. Bueno, ara no podem entrar, i si no ja vaig acabant, ara no podem entrar en el que van ser les tensions internes del PSPB-PSOE, tensions internes, lluites per el cap del Consell Preautonòmic, aliances internes que s'expliquen només per l'època i s'expliquen només per una combinació d'aspiracions i ambicions, legítimes o non sanctes, és igual, però en conjunt el que passa finalment amb el PSPB-PSOE és que convertís les qüestions identitàries en un assumpte de negociació. Són qüestions que es poden negociar. I amb qui s'han de negociar? S'han de negociar amb l'UCD. Però l'UCD què és el que està disposada a negociar? Doncs està disposada a negociar poc, ben poc. Finalment, el PSPB-PSOE abandona també la via del 151 i, per tant, ja només quedarà la via lenta, la via del 143, efectivament el País Valencià entrarà també, tot i que aquestes decisions estaven ja preses abans, perquè sabem una tesi doctoral que està a punt de llegir-se sobre la qüestió nacional, la posició nacional del PSOE, però amb una especial atenció a la situació valenciana, que es llegirà a finals de mes a la Universitat de València, a la llum dels papers que la doctoranda Vega Rodríguez ha pogut trobar, doncs, bueno, es veu clarament que la posició del PSOE respecte al País Valencià es modifica abans del col d'estat del 23F i abans de la qüestió dels acords preautonòmics. En tot cas, ahir ja entrarem de ple també una vegada més, ara igual que havia fet l'UCD, entrarem de ple en exactament on entren tots els altres. L'única peculiaritat és que al País Valencià se li aprovarà una llei, la LOTRAVA,
una llei orgànica de transferències de competències que li permetria, tot i haver entrat per la via del 143, algunes competències majors. No passa res perquè la majoria d'aquestes competències no les demanarà mai el govern valencià. El primer govern autonòmic valencià no les demana. Moltes quedaran per complimentar, passarà molt de temps. I en qualsevol cas no és un problema només de competències. Ja sé que la qüestió de les competències és decisiva, però no és només una qüestió de competències. A ningú se li amagava que entrar per la via del 143 o per la via del 151 tenia uns efectes simbòlics i uns efectes identitaris, o podia tindre uns efectes simbòlics identitaris o uns altres. En aquest sentit, és una qüestió, insistisc, més de on estàs situat. Per tant, una de les limitacions més importants, un dels límits més importants de la transició al País Valencià és que comença, pel que fa a les posicions del valencianisme polític, del nacionalisme, comença mal en les eleccions de juny del 77 i continua mal en el període posterior i quan arriba l'hora del primer govern preautonòmic s'ha aconseguit un estatut d'autonomia un poquet abans que ho aconseguisquen la resta de tots els territoris. És un estatut d'autonomia que permet fer molta feina, és evident, perquè es construís un sistema autonòmic, això està clar que no es pot menystindre mai, però es fa en unes condicions complexes. Pel que fa a l'àmbit identitari, l'actuació del primer govern autonòmic és d'una tebior, crec que és el millor que podem dir sense ofendre massa, realment tremenda. S'aprova la llei d'ús i ensenyament del valencià i, bueno, acabaré així, jo no vaig poder participar en el Congrés de Cultura Catalana i tampoc vaig poder fer el meu batxillerat en valencià. Per què? Perquè la llei d'ús i ensenyament del valencià no preveia que algú que triara fer el batxillerat en valencià el poguera fer. Si volia fer el batxillerat en valencià havia de canviar-me a un institut on s'havia creat una línia que és on havies d'anar. Però jo volia estudiar al meu institut, parlant d'un institut públic. Així que jo, sobre la llei d'ús i ensenyament del valencià, tinc el corazón partido, tinc un sentiment ambivalent, soc perfectament conscient que va ser important, però a mi no em van deixar estudiar a l'institut en valencià, de fet jo vaig ser l'únic que vaig fer el selectiu en valencià prèvia consulta al director de l'institut. Escolta, es pot fer, este xic pot fer el selectiu en valencià? I van dir, sí, clar que el pot fer, falta que em posaran una alfombreta per a que passara una sala o alguna cosa, però sí, el vaig poder fer. Per tant, insistís moltíssima tebior. L'Esperit Sant no va vindre al País Valencià en les eleccions de juny del 77 i ha tardat. Tarda, es veu que el que val tarda. Ja veurem si arriba. Gràcies. Moltes gràcies, Ferran. La darrera intervenció és el professor Jordi Casases Gimbert, ell és catedràtic d'Història Contemporània de la UB, i va començar la seva recerca amb la figura de Jaume Bofill i Mates, que pels lletraferits és més conegut com Guerau de Liost, el seu nom de ploma. Al llarg de tota la seva carrera ha mantingut aquesta fidelitat a l'estudi del catalanisme contemporani i és autor també de molts treballs, no? El temps de la nació, que va mereixer el Premi Ramon Trias Fargas 2004, les identitats de la Catalunya contemporània, la fàbrica de les idees, també ha codirigit el Diccionari d'Historiografia Catalana i la Biblioteca de Clàssics del Nacionalisme Català. I la seva darrera publicació, que és de principis d'aquest any, és un treball sobre el noucentisme català titulat La voluntat i la quimera. Sense deixar l'àmbit universitari, és també director del grup d'estudis d'Història de la Cultura i dels Intel·lectuals, que participa també d'aquest congrés, i és el grup que publica la revista Cercles, revista d'història cultural. A més, podem dir que és un doble insigne ateneïsta, no? Ja que és autor i coautor de dues monografies sobre l'Ateneu barcelonès, és l'historiador de l'Ateneu, però a més, com vostès sabran, n'és el president des del 2014 i en els darrers temps doncs, aquesta responsabilitat l'ha fet una mica més mediàtic. No sé si dir mediàtic i polèmic arran del Premi Creixells, però diguem-ne que és una persona coneguda i reconeguda, com vulguis. Gràcies. I he nascut a Horta, perquè ho han dit a tots, jo he nascut a Horta, poble-barri de Barcelona, i el Premi Creixells el dona un jurat independent. O sigui que jo no en tinc absolutament res a veure. I per altra banda també et voldria esmenar la plana, perquè jo no he escrit sobre la transició, ni he estudiat sobre la transició,
i per tant em va sorprendre l'encàrrec i he fet una cosa que s'allunya molt dels meus companys que realment sí que ho han estudiat i en saben i ho han treballat. Jo he fet una cosa als límits de la transició a Catalunya 40 anys després i és una mica més assagístic i mirat una miqueta per desembocar en el tema del Congrés de Cultura Catalana. I partia d'unes consideracions generals. La primera és, sabudes per tothom, per altra banda, els politòlegs es refereixen a una transició entre dos règims en aquell període d'aiguabarreig en el que les estructures que regien en el règim acabar que es va acabant ja no són complertes, però encara no s'han consolidat les del règim posterior. En el nostre cas, d'una dictadura, una monarquia parlamentària, i en aquest sentit podríem dir que s'acabaria aquesta transició amb l'aprovació d'una Constitució i possiblement podríem dir amb la culminació del cicle electoral que es deriva d'aquesta Constitució pel que fa a Catalunya. Per tant, s'acabaria aquesta transició el 1980. Hauria començat en aquell règim, diguéssim, en el final d'aquella mena de titubeig de l'Àries Navarro i l'inici d'Adolfo Suárez. Per tant, ens situaríem aquí. Alguns el que diuen és que s'ha d'allargar una miqueta fins al 23F o fins la superació, evidentment, del 23F, quan Constitució i eleccions queden salvaguardades, aparentment, d'un perill involucionista i quan la LOAPA posa sobre la taula el que serà aquesta Espanya de les autonomies de la qual ens en parlàvem. A 40 anys vista, o sigui, ara, el que podem dir és que aquesta nova Espanya de les autonomies ha sigut un poderós element de desvertebració d'allò que havia sigut els Països Catalans o volia ser els Països Catalans. S'ha parlat del món educatiu, jo voldria parlar del món del professorat també i del desconeixement absolut de les dinàmiques, en el nostre cas històriques, els sociolingüistes, lingüistes, etc., és un altre tema. No? Enfront d'aquesta visió més politològica, els historiadors hi posen altres paràmetres i parlen doncs, del moment desencadenant el 73 quan mor per ascensió Carrero Blanco i invalida, podríem dir, aleshores, la successió del decrèpit dictador, cosa que en aquell moment tampoc es veia tan clar, però bueno, es pot introduir d'així. I els historiadors també aporten una altra dimensió que faria referència a una cosa menys concreta, i és a dir, la transició es fa no només perquè hi ha aquest canvi, sinó perquè és la pròpia societat que s'ha modernitzat. I la modernització espanyola és la que comença, o es podria dir que comença en els anys 60 aproximadament, i que transforma aquesta societat i per tant que faria inviable, podríem dir, qualsevol necessitat de perpetuar la dictadura. Bé, els ideòlegs d'aquest tinglado de la transició, jo penso, per exemple, en el sociòleg hispano-alemany, el Juan José Linz, per exemple, diuen que Adolfo Suárez i el nou rei franquista, el Juan Carlos I, són els intèrprets d'aquesta generació que es modernitza i que fa passar l'Espanya del blanc i negre a l'Espanya amb color. Bé, i aquí podríem dir que hi hauria una altra visió per part dels historiadors i combinats amb els politòlegs que dirien que aquesta transició s'acabaria en el moment
en el que el PSOE, amb totes les circumstàncies, i ara no és el moment d'analitzar-les, pot accedir en el poder i que, per tant, aleshores ja realitza un canvi, podríem dir, des de totes les perspectives. Jo aquí tinc escrit i una visió, perquè com que és 40 anys després, una visió més crítica, tot i valorar els actius que va representar aquest ascens del socialisme a Espanya indiscutibles. El socialisme no va fer absolutament res per canviar l'estructura sociològica interna que encara segueix sustentant l'exercici del poder a Espanya. Per tant, aquest ha passat a través dels diferents governs d'una manera absolutament, podríem dir, pristina. I posava l'exemple revelador que aleshores ens va fer a tots gràcia i vam dir, ap, aquí ja era hora, del primer estiueig del Felipe González en el Yate Azor, quan el que va fer va ser enviar en el país aquell comunicat des del IATE dient ara l'ordre som nosaltres. Bé, era l'ordre, però, repeteixo, no hi va haver cap canvi en l'estructura interna de l'exercici del que és l'estructura del poder a Espanya. I ara es veu. Es pot matitzar moltíssim més i no és el moment en aquí, però penso que aquests són els principals paràmetres que enmarcarien la transició a Espanya. I aquí i en aquests paràmetres molts hi vàrem col·laborar, no hi vàrem, sinó hi vàrem col·laborar perquè era fonamental la por involucionista i perquè tots teníem una esperança de poder sortir de les fronteres i no seguir avergonyint-nos del passaport, de no seguir avergonyint-nos d'aquell país en el qual havíem nascut i viscut, o mal viscut, diguéssim. No? En quant a la modernització de la societat, que es posa com aquell element important, jo diria que hem de ser cautelosos. I a la vista d'aquest, sempre vaig dir el mateix, 40 anys després, pensar que les societats no es modernitzen per decret ni pel funcionament d'una constitució determinada. La democràcia és una cosa molt més sofisticada, hem vist processos constituents arreu del món que no han canviat res o han contribuït a consolidar els vells mecanismes. Per tant, en aquest sentit, seria jo bastant cautelós amb el procés d'aquesta modernització, tot i si introduint un element que és poderosíssim, que és la incidència d'aquest factor que és la societat de consum, les societats de consum. I això seria un altre tema. I després, el que ja he dit fins ara, la segona qüestió que em preocupa i que penso que en perspectiva és fonamental és veure, i cada vegada penso que és un tema més fonamental, l'estructura interna de l'estat monàrquic, oligàrquic i autoritari trabat en el desenvolupisme dels anys 60 pel franquisme i el grup humà que el sustenta, que és una minoria del país molt radicada en uns barris de Madrid fonamentalment i en petites delegacions provincials. I aquesta és la font real del poder inalterat en aquest país. Aquí podríem dir que hi hauria una visió a 40 anys vista de la gent que pensa que potser aquesta transició ha sigut llarguíssima i ara hi ha indicis de que hi ha algunes forces socials, polítiques, moviments, formes de pensar o d'allunyar-se de la contingència d'aquells anys que permetrien pensar que es podria acabar amb una forma, amb una pràctica de fons autoritari, depredador i centrípet de les energies del país, que és la que està, del país vull dir Espanya,
que és la que està, ha estat i està malmetent aquest país. I alguns diuen fins i tot que la possible independència de Catalunya seria l'element desencadenant que podria permetre aterrar aquesta situació. I per tant posaríem els límits de la transició fins i tot en els nostres dies. El que ens pertoca veure és en quina mesura aquestes consideracions atanyen a Catalunya, i per tant com es va situar Catalunya en aquest moment. És evident que en tot el que representa el procés constituent i canvi polític, Catalunya va compartir amb la resta d'Espanya, va aportar els seus pares de la Constitució, els quals tampoc varen parlar molt d'aquestes pressions militars que els havien limitat en la redacció de l'articulat, però bé, això és evident, no? I de cara a la gran política hi ha un altre aspecte, i és el que entre el 76 i el 77 s'acaba de concretar el retorn de Tarradellas, la Generalitat Provisional. Aquest sí que és un altre límit per a la transició a Catalunya, és un element de ruptura, en aquest sentit, jo penso claríssim, de l'ordre imposat per Franco el 38 a l'arribar a Lleida, i tot i que no vindrà acompanyat de cap singularitat política ni pressupostària, de què, com no sé qui ha recordat, Tarradellas és un cautelós contrari a la consideració de països catalans, perquè el que volia era consolidar la dinàmica catalana, i per tant tot l'altre li semblava un element perillós, però penso en aquest sentit que és indiscutible, podríem dir, que al marge de la història més concreta de si un va instrumentar a l'altre o va ser l'altre el que va instrumentar un, això és igual, el fet és que el restabliment provisional de la Generalitat representa una fita fonamental de la transició a Catalunya. A part d'això, jo diria que hi ha altres elements diferencials, i penso que aquests poden derivar-se de cinc factors, almenys jo he pensat en cinc factors que em semblen importants. El primer, referit a la dinàmica catalana i el caràcter diferencial que podria tenir davant de la transició, no? El primer és la consciència de la força transversal que existia, sí, a Catalunya, d'una cultura i una llengua pròpies, més l'orgull de que aquesta existència diferencial havia resistit l'intent del genocidi franquista. O sigui, la combinació d'aquests dos factors. El segon és l'existència d'un ampli ventall de quadres i activistes que funcionaven en tots els camps i per tota la geografia, no només a Barcelona. El tercer és el funcionament d'un important grau d'institucionalització com a una eina poderosa de cohesió social i de resistencialisme. El quart és la persistència d'una lluita d'oposició molt plural i ben estructurada. I el cinquè és la consolidació d'un sentiment i una praxis unitària que va tenir la virtut d'estendre el que jo denomino la militància de la transició a unes capes àmplies de la població. I per tant, no a uns grups reduïts, sinó amb una extensió que en els anys 70 social, una extensió que és qualitativa i quantitativa. Ara bé, jo penso que també teníem uns elements distorsionadors, i jo aquí en situo tres, que podríem dir-ne potser que n'hi ha algun més. El primer és la massa impressionant d'immigrants que, com aquell qui deia, acabaven d'arribar. Es parlava dels altres catalans, es donava una sensació
de normalitat i d'integració molt dinàmica. Ara bé, a aquelles alçades, aquesta massa d'immigrants era una incògnita. Pel que feia a l'estabilitat social, no, però a la cultural, antropològica i a la connexió d'aquesta massa amb el que havia sigut la resistència antidictatorial a Espanya, sí. Tard o d'hora el catalanisme s'havia d'enfrontar en aquesta situació com un dels seus majors reptes i constatar que el comportament electoral entre les eleccions generals i les autonòmiques marcava una diferència claríssima que no es podia desatendre. El segon element, molt important en una societat industrial com la catalana, era els efectes sorpresius en l'Europa del desenvolupisme, l'europeu, llarguíssim, interminable de la postguerra mundial, de la crisi econòmica general, la crisi del petroli i els seus efectes a partir de 1973. Bé, aquí aquesta crisi podia portar en unes masses, podríem dir, dèbilment polititzades o no enquadrades, podia aportar un element de desànim, de rebaixa de compromís col·lectiu, el desencanto, que es va dir en aquell moment, que representés una rebaixa del tremp amb el qual es volia afrontar la transició. No? I el tercer element és un element en aquell moment vist en positiu, però en perspectiva hem d'analitzar-lo com a negatiu, i és la onada de solidaritat i de respecte amb el que l'antifranquisme espanyol es mirava l'exemple madur de Catalunya. Una onada, en aquest sentit, de simpatia. Aquesta visió és exactament igual, això, aquella cosa que la història és quan es repeteix, és una paròdia, el que sigui, no? És exactament igual que el que va passar el 1930-31 davant de la transició entre la dictadura de Primo de Rivera i la Segona República. I és aquesta solidaritat, aquesta simpatia amb la que és vist l'exemple de Catalunya. Però igual que va passar aleshores, en el 31, el parany de 1931 serà exactament el mateix parany del 1977-80, que és que quan les efusions s'han de traslladar a paper i s'han de traslladar a articulat i s'han de traslladar, aleshores tota la fusió, la solidaritat, l'exemple i la maduresa desapareix amb una rapidesa i agressivitat brutals. Aquest sí que és una de les limitacions i límits de la transició a Catalunya. Bé, l'altra qüestió que volia i col·locaven aquí és el fet que des del 76-77 es comença a produir un altre fet, que és el del tancament de les estructures dels partits polítics. O sigui, que es comença a produir un procés de consolidació d'una, diríem, partitocràcia, i aquesta partitocràcia el que fa és traslladar el centre de l'evolució de la societat civil, podríem dir, cap als aquests partits polítics. I després de la victòria sorprenent de Convergència Democràtica el 1980, aleshores sí que es produeixen aquí un tancament, un enquistament que recorda els millors temps, podríem dir, o que ens allò que diuen els italians, l'aggiornamento, d'aquella confrontació de guerra freda que ja en l'Europa de la postmodernitat estava superada, però que aquí reproduïm i tenim tots els nostres amics i els nostres
no enemics, sinó radicals enemics. Bé, això no sé si és bo o si és dolent, és un fet, i és un fet que s'ha de constatar perquè afectaria, i com sabem nosaltres, va afectar directament el propi funcionament del Congrés de Cultura Catalana, que es havia pensat en un moment en el qual el sentit unitari previ a aquest tancament polític era claríssim, no? I que per tant, bé, no sé si això és un límit de la transició, però sí un element molt important en el funcionament del Congrés. Penso, per tant, que és aquí on hem de situar la iniciativa de celebrar aquest gran Congrés de Cultura Catalana, que es va intentar que no fos l'expressió directa del partidisme polític, que jo penso que és una de les expressions més genuïnament catalanes de la transició. La segona qüestió que volia dir respecte del Congrés és recordar que de congressos n'hi va haver dos. Hi va haver el Congrés de l'inici dels anys 60 i aquest Congrés separats per 10 anys, però tot i que no són comparables un i altre congressos, jo penso que sí que és comparable la motivació. I la motivació és que quan hi ha un grup de persones que s'adona que les coses estan canviant, el que fa és dir s'ha de reflexionar sobre on som, qui som i què tenim en la butxaca per poder doncs, gastar en aquest nou període que ara comença. No? El dels anys 60 era la constatació d'aquesta represa dels anys 60 important, que a més jo penso que permetia distanciar-se de la gran ensorrada de l'any 39 i de l'exili. I que per tant, en aquell moment, tenint tots els exilats que estaven discutint, aquesta és una altra qüestió que no vull... Perdoneu, això no s'ha de fer mai, però no ho havia... No ho tenia previst. Contràriament al que diu el moderador, sóc una persona poc mediàtica i quasi bé no em truca mai ningú i per tant m'ha sorprès el fet aquest. Bé, perdoneu. Sí que he perdut el fil. Sí, la cultura aquesta dels exilats, que havia discutit una sèrie de temes, ara era possible discutir-lo a l'interior. Per altra banda, aquest sí que és un fet, per mi, fonamental de la nostra vida cultural política, perquè és aquí on es consolida l'hegemonia del discurs marxista o del discurs del materialisme històric en la interpretació de la cultura catalana, amb una importància cap al futur enorme que permet un canvi de paradigma fonamental. Pel que fa al Congrés del 77, aleshores era evident que aquella militància, podríem dir, de canvi de paradigma dels anys 60 es havia de fer extensiva al país. I es havia de fer extensiva perquè es veia, en aquest sentit, que quan es va planificar que la mort del dictador era una mort, podríem dir, propera i que per tant era previsible el que va passar, en definitiva, i per tant Catalunya havia de fer aquest canvi i l'havia de fer des de la perspectiva fusteriana d'unitat de cultura i de llengua a països catalans. I per tant aquesta és un altre element de limitació de la transició, perquè aquest sí que és contra la marxa política, contra tot, en definitiva, imposar aquesta nova dimensió de països catalans.
A veure, el que em sembla fonamental, aleshores, per lligar la transició amb el Congrés és com el Congrés volia donar forma o donar les possibilitats d'expressió a tot aquell conjunt de patriotes que havia actuat d'una manera a vegades molt anònima, perquè hi teníem uns caps de fila, evidentment, i uns grups molt barcelonins o molt gironins, etc. Però després en el país hi havia aquest conjunt importantíssim d'activistes nacionals extesos per tot el territori, no?, que es via en aquest sentit de donar visibilitat i, sobretot, potenciar per aquella idea claríssima de que la transició sense aquest substrat fonamental de país no serviria per gaire cosa. I finalment jo penso que és una plataforma de reivindicació política, no partidista, sinó política de la unitat cultural i lingüística del espai català, cosa que era un element, repeteixo, que anava contracorrent del que estava funcionant en l'estructura dels partits. Tots sabem que les eleccions del 77 varen desdibuixar molt les coses, però de la mateixa manera jo penso que aquest Congrés té un altre valor i és demostrar o posar a la superfície que no tota l'oposició al franquisme havia estat la dirigida pel PSUC durant molts anys. O sigui, per visibilitzar una pluralitat, podríem dir, en aquesta lluita antifranquisme, en aquest resistencialisme antifranquisme i en aquesta vertebració de la societat catalana d'aquests anys 70. No sé si aquest congrés va servir per donar força a tots uns sectors que després ajudarien a explicar l'impacte d'aquesta primera conselleria de Max Kanner, aquesta estructura de rere país que permet convergència, que es consolidi. Bé, aquest tipus de factors no sé si es podrien explicar. És el terreny de les hipòtesis o de les conjectures que deixo aquí perquè jo no sóc especialista en el tema. Gràcies. Moltes gràcies, professor Casasses. Segons l'horari, hi anem una mica justos, però la idea és que hi pogués haver un mínim intercanvi, encara que sigui sacrificant una mica de cafè. Si us sembla bé, si hi ha algú de la platea que vulgui intervenir, i si no, doncs... Isidor? Gràcies. Isidor Marí. En realitat, només un petit comentari que també mira de treure la conclusió de les intervencions que han fet els tres membres de la mesa. Jo crec que potser els límits de la transició als països catalans des de la perspectiva del que proposava el Congrés de Cultura Catalana és bàsicament que es va esfumar la idea de països catalans. És a dir, jo recordo, complementant el que deia en Sebastià Serra, jo aleshores era a Mallorca, quan en Tarradellas va venir a Mallorca, li van fer una entrevista i una de les preguntes era què pensava dels països catalans. I la seva resposta, més o menys, va ser no sé què és els països catalans. És a dir, conepa. I això no sé si formava part del pacte de retorn d'en Tarradellas o va ser espontani, però el fet és que, evidentment, el nom no fa la cosa, però no és que s'hagués convertit en tabú el nom de països catalans, convertint-lo en una etiqueta associada
a un determinat partit, el PSAN, i a un projecte polític molt, molt, molt significat i minoritari. No és que s'hagi esfumat el nom, és que s'ha esfumat la cosa. És que s'hauria pogut mantenir una voluntat d'actuació en conjunt dels territoris de llengua catalana, diguem-ne com en vulguem dir, però és que tampoc s'ha avançat en els fets, és a dir, s'ha esfumat la cosa. I crec que aquesta és potser la conclusió, almenys la meva conclusió, no sé si els ponents hi estaran d'acord, del que es va perdre des del Congrés a partir de després de les polítiques realistes que hi van venir després. No? Si us sembla bé, acumularem primer les intervencions del públic. Agustí Alcoverro. Enllaçant amb aquesta intervenció i amb la d'en Jordi Casasses, quan parlava d'aquestes simpaties que ens venien de fora i que després es van convertir en altres actituds, crec que podríem plantejar la diferència entre el que van fer els republicans espanyols als anys 30 i el que va ser la transició a la monarquia dels 70. Els republicans espanyols estaven totalment en contra de les autonomies. El seu diagnòstic del que havia fallat a la Primera República era que el cantonalisme havia provocat la desaparició del règim i, per tant, van fer una Constitució clarament antiautonòmica. Tenien un compromís amb Macià, és evident, però la Constitució posava uns límits i unes exigències per tenir una autonomia que pràcticament feien inviable que n'hi hagués cap. Ho dic de memòria, potser ho sabeu millor vosaltres, però es parlava de que calia que el 90% dels municipis votessin a favor, crec que el 75% del cens havia votat que sí, etc. I per tant l'any 31, l'any 32, a Espanya només hi havia una autonomia, que era la de Catalunya. I per tant, amb el parèntesi lògic, després de l'octubre del 34, fins al 36, només hi havia a l'Estat espanyol dos governs i dos presidents, el govern de la República i el govern de la Generalitat de Catalunya i el president de la República i el president de la Generalitat de Catalunya. Aquest és un dels arguments pels quals la catalanofòbia va acabar construint un element clau en el discurs antirepublicà, crec jo. On vull anar a parar? Que el País Basc no va tenir autonomia fins començada la Guerra Civil, per tant és un mite dir que tenia autonomia abans. Galícia no va tenir autonomia mai, perquè quan les Corts Republicanes ho van aprovar havia començat la guerra i Galícia estava en mans franquistes. I per tant, una dinàmica antiautonòmica, de manera potser paradoxal o no prevista, va portar a un enfortiment nacional de Catalunya que potser explicaria perquè vam resistir després tota la dictadura. I en canvi el que va passar a partir del 77-78 és el fenomen invers. Jo em pensava que era una cosa premeditada i que això del Café para Todos formava part de la proposta del postfranquisme per aturar la reivindicació catalana. Però el senyor Gilés ens ha explicat que era una cosa personal del senyor Pedro Clavero pel seu andalusisme. Potser sí, no? És a dir, que a vegades no saps fins a quin punt les coses són premeditades o són d'atzar. Però jo crec que una diferència clau entre els 30 i ara és aquesta. La dinàmica natural de la república ens hauria portat a un plantejament d'un estat republicà català no massa lluny, crec, tot i que sigui òbviament una ucronia. En canvi, el model autonòmic espanyol en el que hem caigut ens obliga ara inevitablement a passar pàgina, a canviar l'horitzó i a plantejar-nos un altre objectiu, que és el que ara d'alguna manera ens estem plantejant. Alguna intervenció més? Bé, doncs si us sembla, per tancar, cadascun dels ponents doncs, que faci una breu intervenció. Gràcies. Sí, esfumada de coses, sí. Però també analitzant plataformes i analitzant societat civil i analitzant individus, s'ha demostrat que malgrat les grans dificultats que des de les estructures polítiques s'han donat, els temes de Països Catalans on, estan aquí. Estan a Serí i són. Només era esfumat, però... Gràcies.
Jo penso que els països catalans perviuen en el mapa de les balances fiscals. I per tant, aquí tenim una estructura que és el que dura, perquè el que més és coyuntura. I aquí tenim això, de moment. Ara, Tarradellas, en aquest sentit, era un nacionalista català. I el tema aquest el destorbava molt, el tema del, com has dit perfectament, no? El destorbava moltíssim, el tema aquest dels països catalans, perquè i aleshores si havia parlat això en els pactes i en les reunions, que no ho crec, però bueno, igual sí que s'havia parlat, però no ho crec. Jo penso que era un tema de prudència seva, de no emboliquem perquè encara prendrem mal jo, els catalans, ell, com a retorn. I per tant això em sembla que és molt clar. I en quant a això de la república, és clar, és que la distància històrica és molt significativa, i per tant no es pot... El que és cert, en aquest sentit, el que és cert és que el primer viatge que fa un ministre espanyol en avió és el del 17 d'abril, que el fa per aturar el confederalisme català, que és el model, diguéssim, fonamental i a més que es respira culturalment en el país, que no és l'independentisme, que és molt minoritari en aquest sentit. Ahir o abans d'ahir mirava precisament la fotografia del retorn de Tarradellas l'octubre. L'octubre farà 40 anys. Hi ha banderes catalanes, hi ha banderes vermelles, 6 o 7, una estelada. Vull dir que això s'ha de veure, diguéssim, en perspectiva el tema. Ara, sentiment confederal és molt extès a Catalunya, aquest sentiment confederal. És molt extès, que és la base, diguéssim, al marge del que ha passat després del 2000 cap aquí, no? Però el tema històric és molt diferent. Jo el que només constatava era el recurs que durant la dictadura hi ha una simpatia intel·lectual i política envers Catalunya, la seva resistència, la seva llengua perseguida, hi ha en aquest sentit iniciatives claríssimes, una exposició a Madrid, un cicle de conferències, i després hi ha la invitació per part dels catalans en aquells espanyols que els han ajudat en els temps difícils de la dictadura. I aquest és el fonament del pacte de Sant Sebastià, del març de 1930, que es concentren les iniciatives i els Assanyes i companyia són els que pactaran en el pacte de Sant Sebastià, no escrit, i aquí és l'altra cosa, doncs, del Tarradellas i del Plegat, pactaran que serà automàtic recuperació del sufragi universal masculí encara, període constituent, en paral·lel solució del problema autonòmic de Catalunya. O sigui, com a processos paral·lels, i Macià s'avança dient, doncs aquí ho poso jo en pràctica. Immediatament, això no era això, perquè l'autonomisme és de dalt a baix i la confederació és en paral·lel. I per tant, aquí ve, i després... és el que vosaltres aproveix, jo va a missa. Doncs resulta ser que s'aprova amb un allò majoritari l'Estatut del 32, bueno, del 31, i el que aleshores ve el ribot. I ve el ribot, i el ribot el que fa és anar limitant, no, perquè el que és la concepció unitària del país, que no permet entendre una altra. I per tant el mecanisme en definitiva és el mateix, i és això el que jo constatava, que en dictadura, i tots estàvem molt orgullosos perquè en l'oposició
catalana, los catalanes, es que sois la pera, sois la pera, sois europeus i nosotros no. Bueno, hi havia de tot, però tenien el bolígraf preparat i quan va arribar el bolígraf es va acabar la repera i aleshores dretes i esquerres. No hi ha distinció possible perquè el bloc de poder no canvia. Ferran? Pues molt, molt breument, per una aportació al que estàveu dient, naturalment jo això no, no ho conec a propòsit de la posició de Tarradellas, en els documents que estan extractats de l'arxiu Tarradellas, en el volum que va editar Carles Santacana, hi ha, per exemple, informes dels anys 60, que, per exemple, l'informe Pla, que va Josep Pla, està tot transcrit en què li pregunta sobre aquesta qüestió i ja planteja les mateixes reticències del moment posterior, perquè després ja apareixen documentades en el volum que ha editat Enric Pujol, doncs allí ja es veu que en els anys 60 hi ha la posició d'ell en aquest sentit, es veu que no es modificava. I respecte a la qüestió de la desaparició del nom, jo he vingut a parlar dels llibres d'altres. A principis de setembre es llegeix la tesi doctoral, o a mitjans de setembre, o espero que siga a finals de setembre, perquè hauré d'anar i no puc, sinó la tesi doctoral de Toni Rico, que està dedicada justament a recórrer la presència dels programes, el concepte de països catalans en les distintes cultures polítiques, i fa allí tot el recorregut i es pot veure molt bé com es va produint este procés. I després només una... No, jo no pretenia dir en ningú cas que l'estratègia del Café para Todos no estiguera pensada per a limitar a Catalunya i el País Basc. Sí que ho està. Només dic que no és una estratègia, és una estratègia que està molt més improvisada inicialment del que sembla. La idea original del primer govern Suárez o de la gent anterior del primer govern d'Àries era el dels règims especials. No tenien pensat res més. No havien pensat de ninguna manera ninguna estratègia de descentralització. Això es va construint a posteriori. Aleshores apareixen dos figures que són el que, en la meva opinió, realment és el pare de la Constitució, però que com no va estar en la comissió no està, que és García Enterría, que és el que realment dissenya el plan que li compra Suárez, i després està l'actuació de Clavero, que va per lliure i va fent tiravant. I quan arriba el moment es troben, quan s'ha de redactar la Constitució, quan has de redactar la Constitució tens un munt de territoris que ja tenen una preautonomia reconeguda, que són més dels que inicialment Suárez haguera volgut tindre. Però això no vol dir que l'estratègia no estiguera pensada per a limitar, i tant, una vegada la posen en pràctica sí que té un límit molt, molt clarament establert, i de fet entre el primer esborrany de la Constitució i el segon esborrany, que finalment és el que s'aprova a la Constitució, això canvia. Es passa d'una via estrictament generalista a la via dels dos articles, que és posterior, vull dir que no ho tenien totalment, però sí està pensat, que no. Bé, moltes gràcies. En Clavero fa poc ha tret un nou llibre de memòries explicant això. I de fet ahir en Ramon Folch explicava l'anècdota, no sé si tots hi éreu, no? Durant els debats constitucionals, el Miquel Roca havia estat convidat per la cúpula militar a un dinar, i en acabar el dinar el general Iniesta li va dir muy bien, casi nos ha convencido, pero si ganamos nosotros le fusilaremos. O sigui, potser el canvi entre la primera i el segon redactat venia influenciat per aquest dinar, no? Perquè això influenciaria bastant. Respecte d'en Tarradellas i la qüestió dels països catalans, ara comentàvem amb en Sebastià, hi ha una persona molt rellevant de l'entorn proper de Tarradellas, que és Josep Lluís Sobreda Carrión, que encara és viu, és l'única persona que viu dins el recinte emmurallat de Capdepera, té una casa espectacular. Jo he tingut ocasió d'anar parlant amb ell i diguem-ne que sí, és a dir, Tarradellas amb això no hi creia gens. És a dir, ell era, com ha dit doctor Casases, un nacionalista català del Principat, i punt. I per tancar, hi ha una frase d'aquests anglosaxons tan bons. A internet, alguns diuen que és de Bernard Shaw, altres d'Oscar Wilde, no sé de qui dels dos és, però diu que la diferència entre Anglaterra i Estats Units és que són dos països separats per una mateixa llengua. I no sé, a vegades trobo que potser els territoris de part catalana deixin de ser això, uns territoris separats per una mateixa llengua i també per un mateix rei, no? El rei en Jaume. Però vaja. Moltes gràcies a tots.